a la biblioteca que hi hagi gent, eh? I a més presentant un llibre d'una de Sant Hipòlit, eh? Per això que tu ara explicaràs com vas començar doncs, a pensar que volies reflexar les teves vivències. Sí. I bueno, llavors suposo que llavors la gent, si vol, té alguna curiositat de com ho vas fer-ho, com vas poder-ho editar també, que també és feina, no? Poder-ho que t'ho publiquin. Clar. I, val? Molt bé, d'acord? Bueno, bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per venir. Hi ha gent que ha vingut de molt lluny, hi ha gent que ha vingut de Barcelona, i això és molt d'agrair, de Manresa. Bueno, és igual, tant se val, no?, de quan vinguin. La qüestió és que heu invertit estona del vostre temps, doncs, a venir-me a escoltar, i això és molt d'agrair. Moltes gràcies. I gràcies a la Francesca, una noia molt amable, a l'Ajuntament, que m'ha facilitat aquest espai, i també, doncs, bueno, agrair a les professores de català, l'Alícia i la Gemma, que em van ajudar i em van apoyar molt i van ser les que van dir que havia de tirar-ho endavant. Després també la Lourdes, una bona amiga, que ha sigut l'artista la que ha fet la foto de la portada. I, evidentment, també doncs, a l'editor, no?, en Cesc, un noi que, bueno, sense ell avui no estaríem aquí. I us presentaré ara el meu llibre, Núvols de cotó fluix, que en un moment de la meva vida, molt dura, no?, poder els moments més durs que he viscut en la meva vida. I, bueno, en aquell moment llegia molt i com que necessitava una cosa, doncs, forta per poder tirar endavant i no que m'ajudés a oblidar, perquè no es pot oblidar, però sí que m'ajudés a esveir-me o distreure'm o el que sigués per poder-ho anar suportant el mal son que vivia. Llavors doncs, vaig començar a escriure i mentre escrivia no pensava en res més. I en definitiva m'ha ajudat molt. Com que no sabia, no em sé inventar històries, perquè no n'he sabut mai, pues, vaig pensar, escriuràs la teva vida. Perquè, curiosament, havia acabat de llegir un llibre de la Julia Navarro, que es diu Dime quién soy, i era una neboda que ho explica a la seva tieta, que té Alzheimer, li explica la seva vida. I vaig pensar, mira, si mai tinc Alzheimer, doncs algú que me'n llegeixi i sabré qui sóc, no? Bé, va començar una mica així, això. Un bon dia, quan el tenia ja bueno, el meu marit, que no és gaire de llegir, a part d'algun diari, doncs es va començar a llegir. I fins al punt que a vegades ja em va atrapar. I a vegades m'atrapava i em deia, nena, que no has escrit res avui. I jo, ostres, avui no he tingut temps, o avui no estava inspirada. I, no sé, pensava, caram, no sé que ho deus fer bé, perquè ell que no llegeix gaire, que estigui tan enganxat. I després, bueno, quan jo ja el vaig tenir, un dia vinc aquí amb la Francesca i li dic, mira, he escrit un llibre, suposo que encara deu al·lucinar, o devia pensar què diu aquesta. I em va dir, però esclar, jo el vaig escriure en català, jo no havia estudiat mai en català, sempre era en castellà, llavors les faltes, totes i més, no? I li vaig dir a ella i em va dir, vés a Manlleu, que hi ha unes noies de normalització lingüística que corregeixen. Vaig anar cap allà i, esclar, aquella noia diu, bueno, 4 o 5 sí, diu, però 100 i pico no podrem pas fer-ho, això. I diu, per què no t'apuntes a català? Llavors em vaig apuntar a català, vaig fer 3 anys de, bueno, fer 3 cursos de català. I al principi aquella noia diu, corregir, tinc una mica de feina, diu, però llegiré. I al cap d'una setmana així ens diu, mira, m'ha enganxat molt, he de llegir, no el deixis, treballa'l, perquè la història és maca, diu, i enganxa, diu, però s'ha d'enriquir gramaticalment. I, bueno, aquests 3 anys que he estudiat, doncs, l'he fet com 3 vegades. La història sempre és la mateixa, però va augmentant, es va enriquint, fins que aquesta primavera he dit prou, perquè el podria tornar a començar un altre cop. I això és com una... Sempre hi trobes alguna cosa, eh? Sempre, sempre. I entremig de tot això, va venir una meva cosina, la Sabrina, que era quan estava tan al principi, amb totes les faltes i tot, i tant sé com no se'l va voler endur. I al cap d'uns dies em va dir,
He vist els teus pares, t'he vist una tu, m'agrada perquè he vist tota la família, com els pintes, com no sé què. I jo li vaig dir, bueno, però està molt mal fet. El dia que estigui corregit i ben fet, llavors em portes aquesta deixona de faltes i el canviarem. Però bueno, en definitiva, no me'l tornis. Si encara el tens, guarda'l, perquè si em faig famosa voldrà una milionada allò. La Sabrina és aquesta noia que hi ha aquí. Bueno, la meva cosina. Aquesta guapa. I clar, bueno, en definitiva, que el que l'ha llegit va ser el meu marit, ella i les dues professores de català, i totes dues van dir que els agradava molt i que enganxava, i que l'última, que és la Gemma Balades, doncs és la que em va dir s'ha de publicar. I bueno, i aquí estem. Quan el vaig, no sabia, perquè jo dic, jo no conec editors, ni conec aquest món, ni res de res, però mira, em va fer gràcia, vaig mirar a Girona, perquè estàvem a Sant Antoni de Calonge, potser si hagués estat un altre editor, potser no li hagués agradat, no ho sé. Però vaig tenir el d'allò de que vaig tocar a la Diana, i aquell noi, vaig telefonar-li, primer m'ho va pintar molt negre, no? És molt, molt complicat, cada vegada hi ha més escriptors i menys lectors, les xarxes socials fan molt mal, en aquest sentit, tothom es fica al fer, l'Instagram, el llibre es deixa apartat. Jo sóc la primera, eh? Tinc el llibre allà per llegir, em vaig ficar en el grup dels Facebooks i anar fent. No, però jo el teu llibre el llegiré segur. Ah, espero, eh? Espero. Però bueno, però va dir això, que ara és veritat, les xarxes socials són molt llamineres, ja no es llegeix potser tant. La qüestió que em va dir, envia-me'l i intentaré ser tan honest com sempre i dir alguna cosa. Va passar un mes i mig i jo li vaig dir al meu marit, dic, aquest noi no gosa dir-me que això s'ha de llançar a la paperera. I tot plegat, ja m'envia un correu i que em deia que havia llegit el meu llibre, que era una història bonica, emotiva i entretinguda, i que com volguéssim podríem parlar. Això era a finals de juliol i dic, deixa'm tot a l'agost per pair una mica. I bueno, pel setembre ja va venir a casa, em van parlar i aquí el tenim. I aquesta és la història, bàsicament, o sigui que... És la història de la preparació i tot això, sí. No la història del llibre, eh? No confonem, eh? Perquè si no, llavors ja representaria que ja la sabríeu i no compraríeu el llibre. Està escrit d'una manera molt, molt planera, molt senzilla. Està escrit amb amor. Mm. Llavors comença l'any 95, perdona, comença l'any 95, i quan tornem d'un viatge on tot era cotó fluix, perquè el cotó fluix representa la felicitat en aquell llibre, i llavors em vaig endinsant, retrocedeixo i vaig a la joventut, a la infantesa, i hi ha uns apartats, m'aparto moments determinats per parlar d'algun personatge o d'algun lloc que han ser molt importants en la meva vida i que els vull remarcar. Així el lector es va situant una mica, doncs, la família, l'entorn, quan acaba el personatge, doncs, o n'hi ha un altre darrere o continua amb la història. Però ja hi ha uns apartats, crec que és fàcil de llegir. Tampoc hi ha 500 personatges, vull dir que és... Tampoc ho sé d'allò gaire. Però, en fi, és la meva vida fins al 2010. O sigui, fins que tenia 53 anys. I els noms hagis canviat i coses d'aquestes. Tots els capítols són història real? Sí, absolutament tot. No hi ha ni una mentida. Si m'he hagut de callar alguna cosa, me l'he callada. Però mentida no n'hi ha cap. Ben real. I els personatges són reals, els de la família, els noms, evidentment, són tots canviats. La meva filla es diu Marta, el meu marit es diu Martí. La meva filla es diu Marta precisament perquè, doncs, en un moment d'aquests tan durs hi van haver moltes Martes que em van ajudar molt. Precisament hi ha una noia, doncs, que la primera abraçada va ser d'ella. Una noia que gairebé no coneixia de res. I vaig dir, un personatge es dirà
portarà aquest nom. Com jo em dic Carme, que precisament, no sé si aquí hi ha moltes Carmes ara en aquest moment, però precisament és un nom que no m'agrada gaire, no m'ha agradat mai gaire, perquè ve d'una meva iaia, bueno... El nom, eh? Allò que hi ha un personatge que no em havia agradat mai gaire, i en canvi jo em dic Carme, perquè he estat envoltada de moltes Carmes que m'han ajudat molt en aquests moments difícils. Per lo que expliques, per lo que has explicat l'origen de la novel·la o de l'obra, és que has utilitzat l'escriptura com a forma terapèutica de tirar endavant. Totalment, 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 perquè necessitava una cosa que em desconnectés dels moments que vivia en aquell, llavors. I potser me sentava 2 hores a l'ordinador i hi havia dies doncs, que no podia escriure i altres dies doncs, que anaven vinguent records i anava apuntant o fins i tot, jo què sé, igual vaig al súper i dic, ostres, això, allò, i m'ho apuntava, llavors ho escrivia i mentre ho escrivia desconnectava totalment. Eren els únics moments, vull dir, que em van ajudar. Sí, i vaig acabar el 2010 perquè precisament és quan finals del 2011, principis del 2012, quan comença tot aquest malson, tampoc no em volia parlar massa perquè jo no sabia, bueno, la majoria ja ho sabeu, la meva filla va estar malalta, gràcies a Déu s'ha superat i estem molt bé, però no sabia jo si ella mai em voldria parlar, per tant vaig acabar el llibre abans que arribés això, perquè jo no sabia si ella mai hagués volgut que em parlés d'això, cosa que ella s'ho va agafar d'una manera molt natural i n'ha parlat moltes vegades obertament, i tampoc d'allò. Però jo vaig voler-ho acabar. Si mai tinc èxit i mai n'explico un altre, llavors continuaria i amb el seu permís sí que escriviria la... Jo us haig de dir el nom, el meu nom, jo em havia de dir Màrtir. Però al final ella li va treure la R i per això em quedo amb Martí. Sí. Jo em havia de dir Màrtir, eh? Màrtir, sí. Perquè ho sapigueu vosaltres, eh? I bueno... A veure, algun moment que decidissis parar per temes... quan escrivies que et fes patir molt o... No. No? No. No, perquè, no, perquè el que vaig escriure no, en aquell moment no... Hi ha hagut moments durillos, però no tenia res a veure amb el que vivia, per tant, era una distracció. Que no hi ha tan macos el meu net. I la seva xicota, també molt guapa. Com que és com una celebració avui, perquè aquesta presentació m'ha fet retrobar molta gent, família i amics, que feia molt temps que no veia, doncs, per mi m'ho agafo com una festa i, bueno, ara, el que vulgui, pues, el pot comprar i si no, ara serviran copes amb cava i aigua i pastes i el que sigui. I ho celebrarem. Sincerament, tu, què esperes que trobarà el lector quan llegeixi el teu llibre? Jo penso que hi haurà molta gent que se sentirà identificada en moments determinats, perquè és una vida quotidiana i normal, i tots tenim una vida al darrere, tots tenim una història, tots podem escriure. Si volem ser sincers, tots tenim una història, moments. Hi ha gent que té una vida més planera, però hi ha gent que també té molts alts i baixos, i tots tenen una història. I trobarà, jo en molts punts crec que es trobaran identificats. Clar. I espero que els hi agradi. Sí. El que passa és que ara em sento com molt, molt recompensada de no saber català, d'haver escrit en català, d'haver estudiat, de tenir un nivell doncs, una mica acceptable, 4 anys d'esforç, no? De tornar a repassar i anar fent. Al final hem arribat que me l'estima molt. Si n'escric un altre... Ja sortireu a l'altre proper. Sí. Si n'escrigués un altre, evidentment sortiríeu tots, però ara n'hi ha molts que no surten, perquè no, clar,
han aparegut més tard. I referent a el que parlava, que eren coses quotidianes, que t'ha explicat Rosa, sí. Doncs bé, qui no ha s'ha entrebancat i ha caigut mai? Doncs això és el que surt del llibre, eh? Que tothom s'ha caigut, mira tu si és quotidià això. Ja em conformo que la gent els hi agradi i que en gaudeixin igual que jo he gaudit escrivint-lo. Still, I'm a fool for loving you, a fool for loving you, and I don't mind. Not one bit, I wouldn't change you for the world. Oh, darling, oh, my darling, would you stay? Stay, oh, darling, oh, my darling, would you stay? Stay forever, stay. Love me till the day I die, then love me still. Love me, darling, love me. I'll be true, true as the sun in the sky. I'll be yours, yours, my darling, yours. And heaven couldn't change my mind. I see it illuminated in your eyes. And when the day is done, to you I